pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pables un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. moció en Rafael Cofer per l'assassinat d'una dona de 66 anys. El litigi del trinquet de Gandia deriva en una polèmica per les pistes del poliesportiu de Benirredrà. consternació, desolació i incredulitat. Eixes són les paraules que descriuen l'ambient que respirava aquest matí en la població de Rafalcofer. Silenci als carrers i molta impotència entre els veïns. Está muy porque es una cosa que no nos respirado en ningún, lugar, pero sí, porque agua sintida, pero va no expuesto, pero más todo así. Y al de comer un pueblo tan tranquilo pues no os noto tanto, el, se nota mucho más fuerte el, el, el corpo. El pueblo estamos en shock. Nos hemos venido aquí todos a vivir una vida tranquila. Pensábamos que estábamos alejados de, de toda la violencia y la delincuencia que hay en Valencia ciudad y está llegando hasta los lugares más inhóspitos. com este, per exemple. Rosa, mestra jubilada, havia tornat feia un any, més o menys, a la seva població natal, Rafalcofer, per a gaudir d'aquesta nova etapa amb tranquil·litat. Vivia sola perquè fa uns mesos que va enviudar. Aquest cap de setmana la seva pau es va troncar. Encara està oberta la investigació, però està confirmat que algú va entrar a sa casa, és possible el dissabte a la nit, i li va assistir múltiples punyalades fins que va acabar en la seva vida. El cos va ser trobat ahir al migdia. Uns xiquets del poble van trobar una cartera amb documentació de rosa tirada en un barranc que està a uns 50 metres de la casa. La cartera estava buida. En un municipi com Rafael Cofer, tots es coneixen, van trucar a la porta de rosa i no tindre resposta van ser quan van avisar a les seues filles. Així ho relatava Juan González, un dels veïns. Pues no sé, diu que la van trobar al mig del barranc, uns xiquets, i en van anar, no sé a li i van anar a buscar-la a ella a casa. I en casa, al no contestar, doncs van anar a, a portar-la a, a, les filles. I cas, quan va vintre, es van veure la xica allà en terra, i la taula a parar i tot, i no... Les seues filles van ser les primeres en trobar el cos i van alertar a les autoritats. En aquest moment van ser ajudades pel seu veí, Miguel Estruc, Eh, jo eixia a la migdia, eixia de la meva cotxera, que estava enfront de sa casa, i em ve que plorava la filla. Clar, I jo em sorprès, ma mare, ma mare està en terra, ma mare està en terra. I vaig i, i què passa? Ma mare està en terra, doncs pues anem a veure si, si encara està en vida. I, i no ho estava, no em deixava entrar. Xica, i si està respirant, i, no, no, que estic cridant al 112, crida al 112, clar, i des d'allí li diuen que comprova si està gelat, si que està en vida. I és quan em passa a mi el mòbil i jo entro a comprovar-ho, clar, la toqui i estava gelat ja. I res, estava la llum encesa, un plat en el sopar, que es veu que la va pillar sopant, i tot l'altre, doncs, vull convidar ho perquè hi havia sang per tot arreu. En un primer moment es pensava en l'hipòtesi del robatori, ja que s'havia trobat aquesta cartera, però també s'està es investigant a un veí de la víctima amb el qual no tenia una molt bona relació. Segons publicava el diari El Levante, el sospitós ha sigut ja detingut. Això ens hem enterat ara, que segons les notícies diuen, sí, ara pues, es comentava, de que es queixava per la nit que posaven la música molt fort i el sol la molestava i segons diuen que pues, s'havia queixat. És pronta per a treure de moment conclusions, seguixen obertes les investigacions, el que sí que tenim clar és que aquesta mort ha comissionat a Rafael Cofer. Com a Ajuntament anem primer lloc a donar tot el nostre suport a la família, des del municipi o que tots els veïns, i a nivell oficial farem tres dies de dol, de dol bandera mitjasta, Eh, farem tres minuts de silenci els tres dies pròxims i aquesta vesprada en concentra concentrarem a la gent a les sis de la vesprada davant de les portes de l'Ajuntament per fer uns minuts de silenci en repulsa a qualsevol tipus de violència. Igual d'impressionats estaven a Peirreguard, on Rosa va exercir com a mestra en el col·legi Gregori Mayans. De fet, es va jubilar l'any passat. Des del col·legi no han volgut fer declaracions, però sí ens han comentat que el claustre està molt afectat i no se ho arriben a creure. Aquest matí han realitzat un minut de silenci. Gandia denuncia una invasió del seu terme per part de Benirredrà, que pel que sembla en el seu moment va construir les pistes de pàdel, tennis i frontó municipals en sol de Gandia. Parlem de poc més de 2.000 metres quadrats, però recentment s'ha dut a terme obres de millora d'aquestes instal·lacions, sense comptar amb la preceptiva licència urbanística de l'Ajuntament de Gandia. El principal problema és que aquestes pistes realment estan emplaçades en sol qualificat com no urbanitzable. El titular d'Urbanisme de Gandia, Vicent Mascarell, confia arribar a un acord per a que no perillen aquestes instal·lacions, però adverteix que al mateix temps és necessari defensar els interessos municipals. Per cert, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha aprofitat per a reclamar a l'Ajuntament de Meriredrà que en este tema siga tan escrupulós com les exigències que tenen respecte al trinquet, una infraestructura, recordem, en la qual mantenen un litigi les dues poblacions. És un tema en termes urbanístics menor, però no deixa de ser, al cap i a la fi, una invasió del terme municipal de Gandia i tenim que d'alguna forma, encara que estiguin passant de poques metres quadrats, defendre els interessos de, de ciutadans. Pense que la sang no anirà al riu, se podrem eh, arribar a un acord, podrem d'alguna forma plasmar aquesta irregularitat en, en, a través d'un conveni i, i hi haurà una solució que no, ni, ni, en les, les, ni estaran en perill les pistes de pàdel de Benirredrà ni el terme de de, de Gandia va a eh, tan poc afectat. Uno ha de fer en sa casa lo que demana el resto també. Eh? Bueno. A ningú se li escapa que darrere d'esta reclamació urbanística de Gandia respecte a Benirredrà, d'unes obres que es van realitzar fa diverses dècades, hi ha un intent de pressió per aconseguir un acord en el tema del trinquet. No obstant això, l'alcaldessa de Benirredrà, Elena Blanco, ha declinat per ara fer declaracions a l'espera de reunir-se amb els representants de totes les forces polítiques de la corporació per a veure si en aquest assumpte realitza una declaració unànime i institucional en un sentit o en altre. just dos anys després de que es produís l'enfonsament de part del sostre del supermercat Dia, a l'entrada de Gandia per venir a pescar, este mateix matí s'ha dut a terme els treballs de demolició de l'estructura que quedava en peu de les instal·lacions. Recordem que aquell 29 d'abril de l'any 2022, al voltant de les 13.30 hores, es produïa este succés, en el qual, per sort, només va haver danys materials i cap client va quedar atrapat entre les escombreries que quedaven en tot el sol del supermercat. Per evidents motius de seguretat, durant tot este temps, el supermercat ha estat tancat, malgrat les denúncies veïnals sobre la presència de rates i insectes que, pel que sembla, s'estaven alimentant de les restes que es trobaven en este comerç. Ara les màquines s'han entrat finalment en una part d'aquest espai per a sanejar-lo definitivament. Frutas Amador patrocina els esports. El club de futbol Gandia va eixir del regit amb vida i amb la convicció de continuar lluitant per la cinquena plaça en les tres finals que els resten. No anava a ser un duel gens fàcil, de fet, la Geneta va controlar més la possessió, però els blanquiblaus van gaudir de bones ocasions a la contra. Així, precisament, va arribar la primera clara del Gandia amb Pablo Madrid, arribant fins a la línia de fons i deixant darrere una pilota que li va traures baix d'espals a Fran Bueno. El mateix Pablo Madrid va tornar a tindre en en el minut 24, per el seu tir amb la cama esquerra, el va parar Ferri. La primera part semblava destinada a acabar amb empat a zero, però en els últims minuts la Xeneta va aconseguir marcar el primer de la vesprada per arribar amb avantatge al descans. Després de la represa, el guió del partit va continuar sent el mateix, però els canvis van reactivar a l'equip i el Gandia s'animava amb la velocitat de Pablo Madrid, que tornava a ser protagonista amb la seva assistència en el gol de Víctor Segura. Set dianes per a l'onze que igual aixia Alex García com a màxim golejador de el conjunt blanc i blau. Finalment, l'equip va saber patir i va amarrar un punt que li fa continuar depenent de si mateix en els tres duels vitals que li falten per a disputar en esta temporada. El primer d'ells serà este dimecres a les 12 del migdia frontal Borriana, el club ha declarat, per cert, que l'entrada serà completament gratuïta en el Guillermo Lague. Frutas Amador ha patrocinat els esports. en Paula. Paula I és... És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Va. Ah. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes que continúe siguiendo un par. Thaisao ha patrocinado este informativo.